Pues mira, han portat rellotges que no són excessivament antics, sinó de dos temporades, una coseta aixina, que uns estan a uns preus de, des de 15 euros i, per exemple, la gamma Seiko, que és la gamma més alta, està al 40%, són productes molt bons. Després tenim la línia de plata, que és de disseny, té una antigüedad més o menys sobre de mig any ara, no té més, i un poquet de ser pas homes i ja està, el rellotge de plàstic, la pulsereta, la que es porta ara de Power Eixa. L'any passat ja estava de categoria, va ser molt fabulós i esperem que enguany torni a ser exactament igual o millor. Ha començat un poquet més fluixer que l'any passat, o sigui, la marabunta que ens va presentar l'any passat a les portes es vam assustar. Enguany està venint molta gent, però molt a poquet, però bé, molt bé, estem venent bé.